Bon dia. Moltes gràcies per donar-nos veu per aquesta compareixença. Intentaré no fer-me massa pesada perquè segurament ja heu intentat, heu sentit ja tot l'històric i, de fet, nosaltres som els únics compareixents que tenim representació a la MEPAC i, per tant, tenim també potser altres punts de vista, altres informacions. Cal dir que nosaltres el que ja portem anys denunciant és un mal endèmic de les administracions, de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, concretament, que és la que ara està en qüestió, perquè no s'han dotat de recursos personals, és a dir, quan parlem dels pressupostos, quan parlem de l'administració, l'últim que es pensa és amb el personal, amb el seu personal. I això inclou dotacions, i això inclou retribucions justes i reclassificació justa. Vull dir que, i això també inclou dotar els serveis de recursos humans, a la Direcció General de Funció Pública, a tots els gestors de personal de recursos necessaris. Llavors, fins que això no es canviï des de tots els grups parlamentaris que estan aquí, quan aproven els pressupostos, quan es debaten, doncs no canviarem la situació, perquè aquest mal endèmic fa molts anys que dura. I, de fet, nosaltres ja vam denunciar el 2017, quan des de l'administració de l'Estat es va aprovar un PESCO, que en deien un pla d'estabilització, que en realitat era més del mateix, que no va servir per estabilitzar ni va servir de res. També vam denunciar les taxes de reposició inútils que estan imposades, que no permeten ofertar la totalitat de les vacants, ni la totalitat de les vacants que es produeixen en l'any en curs. Portàvem ja el 2017 una retallada increïble dels serveis públics perquè no s'estaven cobrint ni les vacants. No es feien concursos de trasllats durant molts anys, no es feien tampoc processos selectius. Per tant, teníem una administració totalment en caos absolut, amb gent, moltíssima gent, amb nomenaments d'interinatge, per anys i anys, i persones amb ocupació provisional, també per anys i anys, perquè no s'havien fet els concursos de trasllats, persones que estaven fora de la localitat on volien estar, amb comissions de serveis també molt llargues, perquè no hi havia hagut els processos de provisió, els concursos de trasllats corresponents. Per tant, tenim una situació de caos produïda per molts anys de desgovern, de retallada pressupostària, de retallada a cobrir vacants, que ens arriba al 20 amb uns processos d'estabilització per mandat europeu que volen intentar solventar una situació. Òbviament, amb aquest caos absolut, solventar aquesta situació bé, correctament, és com bastant impossible. Vull dir, alguns ho paguen uns, paguen els altres, al final tothom rep d'alguna manera, perquè és molt difícil, ja dic, arreglar una situació que contenti a tothom, que no malmeti alguna qüestió. Quan nosaltres vam començar a negociar després de la llei 2021, cal dir que abans vam convocar tres vagues del sector, conjuntament algunes d'elles amb altres sindicats de l'Estat, coordinadament, perquè finalment tinguéssim aquesta llei 2021, una llei amb la qual nosaltres consideràvem totalment insuficient i que parlava de places i no de persones, per això també ara estem en la situació que estem. Doncs quan vam començar a la primavera del 21 a negociar els processos d'estabilització, això era un PAC global, no només de l'estabilització, sinó també de la promoció interna, també dels processos posteriors d'oposició. És a dir, el que es volia era ordenar l'administració, canviar-ho tot, començant per la precarietat, perquè nosaltres sempre hem defensat que sense una administració estable no pot haver realment una promoció professional i un reconeixement del servei públic, perquè al final el que té l'administració és mà d'obra barata amb la qual fer i desfer el que vulgui. Llavors, el primer entrebanc que ens vam trobar quan vam arribar a un acord, aquest acord, ja dic, incloïa
els processos d'estabilització que marcava la llei, el concurs de mèrits, el concurs oposició d'estabilització, una promoció interna especial, unes promocions internes especials i el 15% addicional. I, a més, després, uns processos d'oposició ordinaris. Tot això era un PAC en teoria ordenat que permetia arribar als terminis que establia la pròpia llei 2021 i el mandat europeu i, a més, garantir, en certa manera, els drets de tothom. Això vol dir que tu estàs fent uns processos d'estabilització, però has de garantir el dret de mobilitat i de promoció del personal funcionari de carrera. Per això vam negociar un decret llei, el 1222, que va venir en tràmit parlamentari i que no es va aprovar. Aquest decret llei no es va aprovar fins la llei 823. Això va provocar un desgavell amb tot el calendari, ja que la idea era la promoció interna fer-la al mateix temps que el concurs d'oposició d'estabilització. Per tant, garantint el dret prioritari del personal funcionari de carrera a promocionar i a partir d'aquí ja podies seguir amb la resta. Clar, què passa? Al no aprovar-se aquest decret llei i anar-se'n al 23, la promoció interna ja no es va poder fer al mateix temps del concurs d'oposició d'estabilització. I això ja va trencar tots els esquemes i el calendari. Després, clar, teníem uns processos originats de la PESCO del 2017, com la 242, justament del cos superior, el cos que ens ocupa actualment, que l'oposició, que jo sempre he dit la més difícil de la història, una oposició on no ens van deixar negociar ni una coma, que va acabar just a finals del 21, quan acabaven els processos d'estabilització, el concurs de mèrits. Nosaltres vam dir, no pot ser que quedi cap persona aprovada sense plaça d'aquesta oposició al mateix temps que tu estàs nomenant funcionàries en un concurs de mèrits. I per això vam incloure el 15% addicional perquè pogués entrar tothom. I va ser per nosaltres condició sine qua non que si no entrava tothom de la 242 no seguíem endavant amb la negociació dels processos d'estabilització. Llavors, clar, també aquí, al no aprovar-se el Real Decret que establia també el 15% addicional, també va haver de fer modificacions normatives per poder garantir aquest percentatge addicional i que entressin totes les persones de la 242. Llavors, quin altre entrebanc ens trobem? Ens trobem amb la repetició dels processos del concurs d'oposició d'estabilització. No entraré aquí perquè ja s'ha debatut i perquè només de pensar-ho se'm posen els pèls de punta més. Però, clar, això també endarrereix tot el procés. Jo insisteixo en això perquè, clar, llavors és impossible complir el calendari. I quina era la pressa? La pressa són els 3 anys de les persones interines que no havien estabilitzat. Clar, nosaltres sempre vam dir que no hi havia suficients places. Vull dir, vam negociar fins la sacietat, fins a l'esgotament, reclamant més places, i la veritat és que sí, que vam aconseguir augmentar, sobretot amb els docents, les persones, les places a estabilitzar, però vam considerar que encara ens quedaven curtes. I la prova va ser que després van haver de córrer per convocar l'oposició ordinària, la 824, que es va convocar el 20 de febrer del 24, sense haver convocat prèviament el concurs de trasllats. Clar, òbviament, això que també ha passat, i també segurament tindrem aquest problema amb el cos de gestió, auxiliar i subaltern que tenen l'altra oposició, doncs si tu no convoques el concurs de trasllats previ, no pots acabar l'oposició. Clar, i et veus obligada a convocar l'oposició pels 3 anys per no fer fora a totes les persones que porten 3 anys. Persones que nosaltres considerem que haurien d'haver estabilitzat la majoria abans amb els processos d'estabilització, el concurs d'oposició o el concurs de mèrits. Llavors, tot això provoca un desajust obvi. I, a sobre, els problemes que va tenir el concurs de trasllats, que també segur que ja els sabeu, per
segons ha dit el diputat del PSC, la pròpia secretària general els va explicar, doncs fa endarrerir l'oposició. Nosaltres vam demanar solucions alternatives, un nomenament provisional. Mentrestant, ja no venia de provisionalitat perquè ja tothom estava en provisional. Funció pública, tota l'estona dient que això tenia una solució ràpida, que estaven esperant, i al final es va acordar que sí fins al setembre. Va acordar-ho amb la pròpia plataforma. A part de la comunicació amb nosaltres no estava resolt el tema judicial, doncs llavors buscarien realment una solució. Nosaltres denunciem que Funció Pública no és prou transparent amb els calendaris, que és molt difícil que compleixi aquestes previsions que ens fa els sindicats per la pressió constant, heu d'informar i d'informar. Hem de tenir en compte que la societat ha canviat substancialment des de... No sé, jo vaig entrar l'any 83, doncs imagineu-vos, nosaltres, les persones funcionàries antigues, estàvem acostumades a que tot trigués 1000 anys, és a dir, podries presentar-te una oposició i que acabés els 2 anys posteriors, però ara la realitat és una altra. Vull dir, la pròpia llei 21 estableix que els processos han d'anar amb el principi de celeritat i per això tot és tipus. Clar, les persones acaben l'oposició i ja saben el seu resultat. Per tant, pensen que el dia següent estaran nomenades. Nosaltres ja estàvem acostumades a esperar un any, però és que això és fruit de la societat i l'administració pública no s'ha adequat als canvis de la societat. No està encara al dia. Per què? Perquè les normatives que heu d'aprovar tots vosaltres doncs encara no està al dia. Ja fa 1000 anys que hi ha un avantprojecte de llei d'ocupació de Catalunya, la llei de funció pública catalana, que ja està, no ha vist la llum i que és urgent, però com deia abans, sembla que les qüestions de personal no són urgents per aquest àmbit i potser tampoc per al propi govern. Per nosaltres és urgent que aquesta llei d'ocupació pública vegi la llum d'una vegada, que hi hagi un procés, perquè nosaltres també, al desembre del 21, vam demanar a Funció Pública una PIE global del cos auxiliar administratiu. Vam demanar que totes les promocions internes d'auxiliar administratiu fossin de reclassificació de les places. I, de fet, fins i tot quan es va aprovar la llei 823, en la negociació que vam fer, nosaltres vam reclamar que això ja quedés per sempre, que la reconversió de places d'auxiliar administratiu i de gestió superior fos per sempre. I creiem que la nova llei d'ocupació pública ve en aquesta línia, però nosaltres creiem que això ja s'ha de fer, ja és urgent, que el cos auxiliar administratiu siguin un i que hi hagi aquests processos per concurs de mèrits de reclassificació del cos auxiliar a administratiu, amb l'exempció de titulació que ja marca la pròpia llei, el decret legislatiu del 97. I després, en relació, abans, ara no hi ha el diputat del PP, que demanava la taxa d'estabilitat. La Generalitat diu que està en un 7,90. Ups, ha complert el 8%. Però, clar, això és trampa. Això és trampa perquè això és la taxa estructural, d'abús de temporalitat estructural, llocs estructurals. Però quants llocs conjunturals, quants llocs de programa té l'administració? Nosaltres denunciem programes com el Catalunya Futur, que el que fa és crear places a dit, places segons un perfil determinat, que a sobre aquestes places no es dona ni prioritat al personal funcionari de carrera i que serveixen per donar els nivells a uns perfils que, a més, no tenen ni els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, sinó que introdueixen el perfil d'idoneïtat, que per nosaltres és molt greu. I amb nivells 30, nivells 27, nivells 26, sense la prioritat d'un funcionari de carrera. Això ha posat en una situació
de molt emprenyament, diguéssim, del personal funcionari a carrera, perquè veu com després de portar 1000 anys a la casa, després d'haver fet no sé quantes oposicions, després d'haver vist que les persones interines, amb tot el dret, que nosaltres han estabilitzat, doncs elles ara els hi passa gent del carrer per la cara amb uns alts nivells i agafant-li les places, ja vaig acabant, les places de promoció. No ho portava preparat i veig que hi ha tanta cosa a demanar que... I dir que encara estan per nomenar el 15% addicional del cos superior, que Funció Pública ens ha indicat que ho faria en breu, l'abans possible. Això, com no té data, veurem. Que nosaltres demanàvem que es fes conjuntament. De fet, abans que hi havia hagut un 10% addicional, es feia en el mateix acte d'adjudicació i nosaltres també demanàvem que es fes una excepció normativa, però suposo que això és que aquesta gent del 15% addicional tindran ocupació provisional, perquè és el que marca la normativa, però crèiem que donat el moment, donat que s'han acabat ara mateix els concursos de trasllats, es podia fer amb ocupació definitiva, per no tornar a tenir més persones en ocupació provisional. I, com se m'ha acabat el temps, doncs... Moltíssimes gràcies per la seva exposició. A continuació és el torn dels grups parlamentaris, començant per el grup proposant, el grup parlamentari de Junts, amb el diputat Agustí Colomines. Moltíssimes gràcies. Vostès saben que sóc un gran defensor de la participació dels sindicats, entre altres coses perquè abans d'estar aquí al Parlament era membre de la JPDI en nom de la Intersindical, que és el sindicat al qual estic afiliat. Per tant, diguem-ne, la meva voluntat és que els sindicats tinguin el protagonisme que han de tenir en la seva funció, que és la defensa dels drets dels treballadors. I és evident que en el procés de selecció de la 824 això no ha estat així d'una manera claríssima, per falta de transparència, per falta d'informació, per falta, en definitiva, de voluntat de resoldre el que era un inconvenient que venia de fora, és evident, però que repercutia en l'interior. La meva pregunta és, començo per dues. La 242 ja està resolta del tot? Sí. Sí, va finalitzar el desembre del 21. Però quan va començar no estava resolt. Del 22. Quan va començar fa 20 mesos la 824, la 242 no estava resolta. Faltaven els 15% addicional. Doncs aquest és el problema que tenim, que comencem una cosa quan encara no hem resolt l'anterior. I dic això perquè ens plantegem moltes... El dia 3 de novembre el govern presentarà 50 mesures, se suposa, de reforma de l'administració. La meva pregunta és, els han consultat alguna cosa? De fet, en àmbit de MEPAC, del grup de treball que li diem d'estabilització, però òbviament ja no és, però és per matèries de provisió i selecció, ens van dir que estaven preparant una normativa per agilitzar processos, però aquí s'acaba la informació i la consulta. Com abans deia un diputat, són els professionals i en aquest cas nosaltres ens considerem que som les persones coneixedores dels processos perquè tenim a darrere el col·lectiu, no perquè nosaltres ho sapiguem tots, sinó perquè tenim a darrere el col·lectiu els que millor podem assessorar en aquest tema. I és veritat que, per exemple, els processos selectius en aquests moments de fet mai, però no es negocien. La normativa diu que no és obligatori negociar-los, només es negocien a les bases dels concursos de trasllats. Les oposicions només es donen a títol informatiu. Contindrà això, però no hi ha cap mena de negociació. Es negocien els temaris, però no les bases de les oposicions. I, per tant, tampoc tenim informació clara de què vol dir aquesta agilització de processos, tenint en compte
la normativa bàsica que hi ha, no? I que es mantingui les garanties. Per tant, no, la resposta és no, no tenim consulta. Jo seré més ràpid. Ningú ens ha demanat a hores d'ara què pensem des de la intersindical o quines propostes tenim per a aquesta millora de l'administració pública. Gràcies. Tant, vostès no han participat en cap reunió ni en cap comissió de la CETRA. Cap ni una. La següent qüestió que els volia plantejar és, vostès diuen que aquest procés de la 824 hauria de servir per millorar en el futur, no? Digui'm alguna mesura concreta que vostès creguin que pot evitar estar 20 mesos resolent una qüestió com aquesta. Ja sé que és difícil, però res, alguna cosa que permeti sortir d'aquest laberint que sempre creix. Bé, en teoria, quan ja he dit que es va negociar un PAC i els concursos de trasllats també entrava dins, la previsió era que els concursos dels cossos generals, que eren els més grans, seria de 6 mesos i els cossos específics de 4. Això no s'ha complert, òbviament. Si els concursos de trasllats no compleixen previsions, doncs l'oposició que va darrere tampoc no pot complir. En teoria, volen convocar processos selectius abans de final d'any, l'oferta que hi ha actualment del 2025, una oferta que considerem totalment insuficient perquè la majoria de places ja estan subsumides per la pròpia oferta actual amb el 15% addicional i, per tant, al final, convocatòria d'oposicions real per noves persones opositores és molt poca. I, clar, com aquests processos no tenen els concursos de trasllats, doncs, en teoria, haurien d'anar ràpid. És a dir, més enllà del que estableix la llei, doncs, els dies, que tu has de tenir-lo en publicació, 20 dies, després la publicació, el recurs, uns altres dies. De fet, en els propis concursos de trasllats ja han escurçat un termini que publiquen alhora la llista definitiva i la llista d'adjudicacions. No sé si en el cas dels processos selectius es podria fer una cosa similar, menjar-te algun procés. Perquè en 6 mesos tu podries tenir feta una oposició, com a molt, tenint en compte els terminis legals. Tocaria el grup d'Esquerra Republicana amb el diputat Jordi Albert. Bé, gràcies, presidenta. Gràcies al senyor David Areu, al senyor Jordi Cols de la Intersindical, també a la senyora Assumpta Barbens i al senyor Dani de los Cobos, de la IACATAC, per la seva compareixença. Bé, aquesta compareixença estava circumscrita en el procés del 824, però en qualsevol cas està bé que puguem també obrir el ventall perquè també sigui de major utilitat. Em quedo amb un element que per nosaltres és molt rellevant, que és la llei d'ocupació pública. Per tant, nosaltres també estem esperant que aquest avantprojecte de llei, que si no m'erro avui havien d'elaborar o s'aprovava el dictamen en el CETESC i per tant a partir d'avui ja diguem-ne el govern el podrà aprovar, ens arribi en aquesta cambra, ens arribi al Parlament i per tant puguem intervenir amb esmenes. Lògicament vostès tindran un paper rellevant i per tant en el marc de la ponència de les compareixences i fora de la ponència amb reunions amb els grups parlamentaris, les que facin falta, doncs presentar les esmenes adequades i acurades per resoldre precisament aquests processos que actualment dèiem. El diputat que m'ha precedit amb la paraula apuntava quins procediments poden durar 20 mesos. Bé, doncs precisament això és el que hem d'evitar, i tenim ara una eina que ens ha d'entrar al Parlament que ha de ser on s'ha de blindar tant la garantia del procediment, la seguretat jurídica del procediment i de les persones que hi participen, com també l'agilització d'aquest procediment. I per tant hem de combinar-ho. Actualment, ho deia la senyora Barbens, en 6 mesos es pot acabar un concurs d'oposició. Per tant, tot el que superi els 6 mesos vol dir que hi ha dificultats o que hi ha una complexitat afegida. En el cas de la 824 era un procés de judicialització, però en tot cas crec que també en el marc de la llei d'ocupació podríem preveure escenaris provisionals que permetessin desbloquejar aquestes circumstàncies quan hi ha un procés de judicialització pel mig. I per tant,
intentar també aportar en aquest sentit llum. Com molt bé s'ha explicat i s'ha exposat, cal donar un impuls i, per tant, en els successius pressupostos, en cas que arribin, doncs seria bo que hi hagués una millora en les dotacions de personal i que també hi hagués una millora en les dotacions a nivell retributiu per al personal de la funció pública del país, però sobretot també pensar en com dimensionem o redimensionem també el propi Departament de Funció Pública per tal de facilitar que hi hagi una major també agilització i que també hi hagi tots els recursos necessaris. Recordo molt bé el que va passar amb el decret llei 12/2022. Ho recordo molt bé. I recordo molt bé que va ser el Partit Socialista qui va voler tramitar-ho com a projecte de llei. Ho recordo molt bé. I això va ser un problema com acabem de constatar. Per tant, des d'aquest punt de vista, crec que és bo que també nosaltres, des de la nostra acció parlamentària, també tinguem clars quines són les conseqüències també de les nostres decisions. I, per tant, en aquest cas, vam afegir un nivell de complexitat que era del tot innecessari. El que jo els vull traslladar, abans també ens han mencionat que actualment hi ha instruccions del Departament, des de Funció Pública, hi ha instruccions a la resta de departaments que no estan per escrit i que s'estan donant verbalment. Ens poden dir si vostès tenen constància d'això? Sí, ara tenim un problema que és els 3 anys de màxims que estableix la normativa, que això no és d'ara. Això ja estava sempre, però no es complia. Ara sembla que, com tot està informatitzat, doncs s'ha de complir. Clar, la interpretació, de fet, dins la negociació de l'estabilització també estava a aquest punt. És a dir, i va quedar clar que des del dia següent que una persona interina cessava, podia tornar a l'administració. És a dir, tu fas una liquidació, una finalització del vincle i, per tant, el dia següent tu et presentes a un procés selectiu. El problema que tenim és que el nostre procés de provisió provisional no té, jo considero, prou garanties, és a dir, el que en diem el portalatri no té cap mena de regulació i, per tant, també dir que fa temps que vam acordar una borsa de personal interí, que hi ha un acord de govern que aquesta es publicaria en el primer trimestre d'aquest any i encara no l'hem vist, i que això creiem que donaria garanties a les persones interines per poder tornar a l'administració pública. En aquests moments, doncs, com hi ha hagut un dictamen de la Unió Europea demanat pel Suprem, i ara el Suprem ha de dictar sentència en relació a aquest dictamen. Pot ser que el Suprem li porti fluixa el que digui la Unió Europea, el més probable, i segueixi dient no cal estabilitzar, no cal compensar i tal. O pot ser que digui no, ho heu fet tot malament i, per tant, heu de fer nous processos d'estabilització i tothom directe. Hem de recordar que aquí també es va debatre la llei que nosaltres en diem la llei de la CUP, d'estabilització directa, en places... Com no va desenvolupar-se, tampoc queda molt clar com era el fi. Però, llavors, quin és el problema? Doncs nosaltres considerem això, que tu cesses, et liquiden, acabes el vincle i el dia següent et presentes a un procés i comences un nou vincle. Clar, jurídicament, com els jutges, cada jutge està dictant una cosa diferent, doncs al final hi ha una inseguretat jurídica total. Nosaltres considerem que l'administració pública hauria de ser prou adulta per dir la normativa és la que és. Tu acabes el vincle, convoques un altre procés de provisió provisional i pots tornar a introduir aquesta persona. Malgrat que després un jutge et digui... Senyora Barbens, hauríem d'anar acabant. Ai, perdó, que la concatenació de contractes, l'acumulació, doncs et pot situar en frau de llei. Llavors, quan l'administració no sap què fer, doncs sembla ser que ha donat instruccions als departaments per dir-los com poden nomenar i no, perquè també sembla ser que hi haurà responsabilitats patrimonials envers els gestors de personal. És a dir, que si tu, si tu tens una sentència per frau de llei del teu departament, igual tu, responsable de recursos humans,
a sobre del que tot el que t'ha costat fer això, doncs hauràs de pagar el pato d'aquesta indemnització per frau de llei. Clar, llavors diu, no, jo no nomeno aquí ni el tato. I per tant, tenim situacions molt greus com els serveis d'educació de justícia dels centres educatius de justícia juvenil i de drets socials que no podran cobrir les vacants ni les substitucions perquè no es poden fer aquests nomenaments. I com no em puc allargar més, doncs no. Gràcies. Donaríem pas al grup parlamentari dels Comuns amb el senyor Emili Joler. Gràcies, presidenta. Només prenc la paraula per agrair la vostra compareixença, les explicacions que ens heu donat. Jo crec que si heu pogut escoltar també les compareixences anteriors, per tant, moltes de les coses no reiterarem i entrarem de nou. Només sí vull reiterar i marcar-ho, sí és una prioritat d'aquest Parlament, o almenys molts grups percebem així, que tinguem pública o d'ocupació pública, com se li vulgui dir, aquesta legislatura. Per tant, tenen el compromís, com a mínim, dels comuns de que treballarem per dotar-nos d'aquesta eina que és fonamental i que molts dels problemes que avui s'estan posant sobre la taula es podrien resoldre si tinguéssim aquesta eina jurídica. Per tant, demanar disculpes per no tenir-la fins ara i reiterar aquest compromís. A partir d'aquí, els hi cedeixo el meu temps, si el volen, per aclarir alguna de les qüestions que abans se'ls hi poden haver quedat en el tinter per mancar de temps. Gràcies. 824, que m'he oblidat, i és que donat l'endarreriment, abans de l'estiu, que alguns departaments van començar a treure ofertes d'atri de les places que ja sabien que els hi quedarien vacants pels concursos, i, clar, les persones que estaven pendents de nomenament, que estaven proposades per nomenament, veien com, ho dic pel tema del territori, com places del territori les estaven agafant persones que no eren elles perquè no tenien la prioritat que té el personal funcionari a carrera. Llavors vam estar negociant per aturar totes aquestes ofertes d'atri per donar prioritat a les persones que triarien plaça a la 824 i no podien triar plaça al territori, però que sí es podien quedar en comissió de serveis amb algunes de les vacants que havien quedat en el concurs. Només per afegir que a problema intentem negociar solució, però com abans deia, malauradament la distribució territorial de les places és la que és, però també nosaltres veiem moltes vegades que ministeriosament hi ha places que no surten. I després això, la conseqüència de tot això és també el fet que tots els llocs singulars i de comandament porten anys i anys en comissió de serveis i en funcions. I això provoca un efecte dominó. És a dir, si tu no convoques un lloc singular que porta més de 2 anys en comissió de serveis, aquesta persona té en reserva un lloc base, que aquest no es convoca, aquest està buit, aquest l'acaba ocupant una persona interina i no dona el dret a una persona funcionària a triar-lo. Per tant, si no ocupem, si no convoquem tota aquesta gran massa de llocs de comissions de servei, de llocs singulars i de llocs en funcions de comandament, tampoc solventarem l'ordre, no donarem ordre a l'administració pública. Gràcies. I finalment té la paraula el grup parlamentari socialista i Units per Avançar amb el diputat Cristófol Gimeno. Gràcies, presidenta, i de fet també des del nostre grup agrair la compareixença i les explicacions tècniques també i coneixedores de la realitat, doncs de la senyora Assumpta Barbens, el senyor Dani de los Cobos d'IACATAC i el senyor David Hereu i Jordi Cots de la Intersindical. I nosaltres, doncs, evidentment ens quedem amb un parell de missatges. Crec que la voluntat els ànims de millora, la voluntat de millora hi són. Evidentment, doncs, això no es fa tan ràpid com tots i totes voldríem, i l'actitud aquesta que algú també ha comentat, proactiva, que ha de tenir els representants de funció pública, doncs els anirem incorporant i que siguin una realitat. Crec que moltes de les qüestions que s'han traslladat també s'han posat sobre la taula en aquesta futura llei d'ocupació pública que, de fet, està en fase de consulta i que en breu esperem que entri, com ha dit algun diputat, que entri ben aviat en fase d'abans projecte aquí en el Parlament i que, evidentment, des del nostre grup ja comentem que sol·licitem
sol·licitarem la compareixença de tots els representants sindicals, els que ens esteu a la mesa i els que ens no, perquè d'alguna manera us puguem escoltar i puguem incorporar d'aquest document de sortida, que el que n'hi havia abans, el 24, el 25 ja canvien coses, però l'important és el quin sigui el definitiu i el que en puguem aprovar entre tots i totes. Per tant, amb això, de fet, en el pla de mandat i en l'acord que tenim de govern, amb Esquerra Republicana de Catalunya, hi ha explícitament l'aprovació dintre d'aquesta legislatura d'aquesta llei d'ocupació pública i esperem que hi ha l'acord signat amb Esquerra Republicana i, per tant, en aquest sentit, ho complirem. Esperem que entri, que el govern ens la presenti el més aviat possible i puguem fer aquest debat. I jo, per acabar, agrair-los també perquè no només les explicacions i la compareixença que heu fet avui, sinó la feina que feu diària de representació dels drets i les necessitats i els plantejaments que fan els treballadors i treballadores en tots els nivells. Avui estem parlant de l'àmbit de la funció pública a Catalunya, però també de tota la feina de representació de tots els treballadors i treballadores al nostre país. Per tant, agrair-los la compareixença i també totes les explicacions i posar-nos a disposició també per mantenir les reunions que considereu oportunes. Moltes gràcies. Sí, ara ve el final de les demandes, ja que els darrers són el grup socialista, el grup del govern. Una és la demanda de que es segueixin fent nomenaments de personal interí, que això, és a dir, no podem permetre que persones que porten molts anys a l'administració, que algunes ja estan en frau de llei sobrepassat i que, per tant, no té sentit ara pensar no pot tornar perquè porta 9 anys. Cony, però si ja està en frau de llei, què més dona? És diferent que porti 2 o 3 menys un dia. I que, per tant, s'ha de ser responsable i seria absurd que t'entrés una persona que mai ha treballat a l'administració, que no té el coneixement. Això, per exemple, mirem la situació als espais naturals, que tenim places, 38 persones que van al carrer demà. Demà se'ls finalitza un programa endèmic i que, esperant uns reforços, però que si no poden entrar les mateixes persones, tindrem que la solució que no es dona realment una solució perquè tens gent nova que ha d'aprendre, i això requereix un termini. I l'altra qüestió és que les 35 hores ja, sisplau, això ni llei d'ocupació pública, ni pressupostos, ni res. Això ja, les 35 hores, perquè serem l'administració, vaig a dir un terme una mica groller, gilipolles, que encara segueix treballant 37 i mitja, i també anul·lem les 40 hores d'alguns col·lectius que no corresponen amb l'augment salarial. Moltes gràcies als compareixents de la Intersindical Alternativa de Catalunya, Candidatura Autònoma de Treballadors i Treballadores de l'Administració de Catalunya, i als diferents representants també de la sectorial de la Generalitat de la Intersindical. Sense cap més punt a l'ordre del dia, donaríem per acabada aquesta comissió. Gràcies.